Bé, jo em dic Miquel Campos Llach, soc el tècnic coordinador del Consorci de l'Estany de Banyoles, i bé, ens ha portat aquí a conèixer, aquí en el vostre seminari, a conèixer el Fons FEDER, perquè no hi hem treballat mai i estem interessats en la recerca de nous projectes i noves iniciatives, ja que la nostra experiència s'ha basat només, principalment, en projectes LIFE. Estem actualment executant el segon projecte LIFE. Són projectes molt dedicats a la conservació, a la restauració i conservació de la natura, en el cas del que hem fet a Banyoles, sobretot amb espècies exòtiques, que estem especialitzats ara en aquests últims anys, però sí que hem de treballar de cara al futur, i de cara al futur ens porta a anar estudiant els nous projectes europeus, les noves iniciatives, els nous programes europeus que pugui haver-hi.